La Festa Major de Montornès porta enguany més d'una seixantena de propostes per a tots els públics, tot i que els dies grans seran el 13, 14 i 15 de setembre. Del 2 al 28, el municipi s'impregnarà d'un ambient festiu amb un munt d'activitats, que van des de tallers per als més petits, com un concurs infantil de cuina, o els tradicionals concerts a l'aparcament de les Vernedes. El pregó tindrà lloc el dia 13 de setembre a partir de les 9 del vespre i anirà a càrrec de les noies del riu Mugent, campiones estatals del torneig de futbol Salit i Disfrutat. A més, enguany se celebrarà la cinquena batalla de penyes entre Bartomeus i Pere Antons, amb proves icòniques com l'estirada de corda o la batalla musical. Tampoc hi faltaran clàssics com les calabirres o el concurs de flams, activitats que s'han convertit en tota una tradició per la Festa Major de Montornès. Un cop més, les entitats culturals formaran part d'aquesta festivitat. La cremada de l'Ajuntament a càrrec del Ball de Diables i Drac de Montornès o el seguici de la Colla de Geganters ompliran de llum i color els carrers del municipi. Propostes sorgides dels pressupostos participatius Cosmos, com la segona edició del Yellow Festival, també formaran part del programa de la Festa Major.